Des de primer de primària fins a sisè, els alumnes de les 5 escoles públiques de Cardedeu van participar un cop més al cross escolar. Les curses es dividien per cursos i també per sexe. El circuit dels més grans consistia en una volta petita al voltant de la pista i una gran a tot el parc. Els 5 primers de cada relleu eren els premiats i se'ls feia la foto de record. En finalitzar cadascuna de les curses es donava a tots els participants una aigua o suc, un tros de fruita i una pasta. A més, es va tornar a organitzar la cursa de professors, que serveix per donar exemple als alumnes participants i motivar-los. El lliurament de premis serà el dia 11 de maig al Centre Cultural de Cardedeu.